benvingudes i benvinguts un dia més a aquest programa de Raons de Pes. En aquest temps de crisi continuada, sovint ens ve la pregunta: això seria exactament igual en una Catalunya independent? Aquesta situació que vivim seria exactament igual en una Catalunya que pogués disposar d'estat propi? Tindríem els mateixos problemes? L'estat aquest que coneixem com l'estat del benestar seria el mateix en una Catalunya amb un estat propi? Avui, en aquest segon programa de Raons de Pes, volem parlar sobre l'aspecte d'economia, benestar i independència. A partir d'ara, doncs, i amb aquesta mitja hora de què disposem en el programa, conversarem amb els nostres convidats sobre els avantatges possibles que en matèria econòmica representaria pel nostre país poder disposar d'un estat propi. Tinc el plaer de presentar-vos aquí a la meva dreta l'Òscar Mascarilla. Benvingut, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Ell és llicenciat i doctorat en Economia per la Universitat de Barcelona, professor titular de la mateixa universitat en l'àrea d'Economia aplicada, és investigador del Centre d'Anàlisi Econòmica i de les Polítiques Socials, ha publicat diversos llibres i ha col·laborat en revistes d'economia. És membre de l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase constitutiva. I a la meva esquerra també tinc el plaer de presentar-vos l'Albert Codines. Gràcies per ser aquí. Ell és llicenciat en Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, administrador d'un grup d'empreses dins de l'àmbit de la sociocultura, president del Patronat Institut de Recerca de la Nova Història, president de l'executiva de la Fundació Catalunya Estat i membre també de l'Assemblea Nacional Catalana en fase de Constitució. Per començar una miqueta aquesta tertúlia, aquesta xerrada, podríem dir que dependència política, la dependència política de Catalunya respecte d'Espanya es tradueix en aquest dèficit fiscal, espoli fiscal, dèficit d'infraestructures. La dependència política com a tal, no. La dependència política el que fa és supeditar les decisions que pots prendre sobre diferents aspectes o àmbits del país, del funcionament, per tal d'aplicar polítiques concretes. En tot cas, el que seria el greuge seria en la dependència econòmica. Per exemple, el País Basc té el concert econòmic, però té una dependència política de Madrid. En canvi, li permet amb el seu concert o pacte fiscal aplicar una sèrie de mesures econòmiques, però la dependència política molt sovint ve marcat també per Madrid. No sé si podríem entrar una miqueta amb la qüestió de... Es parla sovint del PIB, del Producte Interior Brut. Què és el PIB? I quina aquesta mesura que establim amb el PIB, no? Sí, aviam, primer hem d'entendre que el món ha canviat molt en els últims 15 anys. Fa 15 anys no existien els països asiàtics, fa 15 anys o 20 anys no existien els països de l'est d'Europa. En 15 anys han aparegut nous jugadors, el procés productiu al món s'ha trencat, és a dir, ara ja no estem parlant parlar d'un PIB de l'economia espanyola o de l'economia, sinó estem parlant ja de ciutat-regió. Catalunya seria una gran ciutat-regió que ha de competir en un món global. I en aquest sentit, Catalunya històricament ha estat un país industrial, gran part del PIB l'han mantingut amb la indústria, i encara que no tinguéssim una situació de crisi financera o crisi que en part ens ha vingut donada, doncs igualment patiríem per els efectes de la globalització. Llavors, en aquest escenari internacional de globalització, Catalunya pateix més que altres ciutats-regió del món. El PIB és el que produeix un país en un any i li posem un preu, ho valorem. En aquest cas, Catalunya, aproximadament, que forma part de l'estat espanyol, doncs representaria, en números rodons, un 20% d'aquesta creació de riquesa en un any. El problema, que és del debat de la taula d'avui, el problema rau en que aquí creem molta riquesa, aquí estem treballant molt, aquí hem de competir amb llocs industrials que aquests últims 15 anys, he comentat, han aparegut, i fins ara, doncs, més o menys anàvem competint, anàvem creant riquesa, podíem mantenir un estat del benestar, però és que ara hem de competir amb aquests països
de l'est d'Europa, amb aquests països asiàtics, els països d'Amèrica Llatina, i a més hem de pagar la nostra, podríem dir, solidaritat forçada, i hem de pagar una quota, que és això que es coneix com el cost de ser espanyol, i ara en aquests mateixos moments no hi ha diners per tot. És a dir, el sector industrial està tocat, aquí patim més la crisi que altres llocs que estan més dedicats al sector serveis, com podria ser Madrid, però és que a més l'asfíxia fiscal que tenim no ens deixa implementar, com s'ha comentat abans, polítiques industrials per a la nostra petita i mitjana empresa, com sí que fan al País Basc o Navarra. Aquesta macromagnitud que representa el PIB, en una Catalunya autonòmica ens situa en un espai determinat dins d'Europa, no? En una Catalunya, en una hipotètica Catalunya-Estat, això seria molt millor? Sí, s'incrementaria bàsicament pel que ha dit l'Òscar, perquè la independència et permet no haver de pagar aquesta mena de sobreesforç que fem de l'espoli fiscal o d'aquest impost que recapta Madrid i que no retorna amb inversió a la ciutadania de Catalunya, i per tant, si ens estalviem aquesta mena de peatge o d'espoli o de robatori, diguem-ne la paraula que vulguem aplicar, repercuteix amb la població, i per tant hi ha una mena d'increment de disponibilitat de diner a l'hora de fer inversions públiques, econòmiques, privades, de suport, etc. I per tant la independència, ja només per aquest fet, ja donaria un resultat més positiu a nivell econòmic de renda per càpita. Però tal com anem parlant, caldria després aplicar mesures polítiques de correcció, de suport, d'anar en una línia o direcció que permetés incrementar aquest PIB, aquest Producte Interior Brut aplicat a la ciutadania. Bàsicament perquè, tal com també deia l'Òscar, el món és global, s'ha de competir molt més enllà del que veiem segurament en els nostres mercats, i això requereix esforços a persones que pensin, persones que projectin, programacions, etc. I el PIB sense Espanya s'incrementa, sí, s'incrementa, i ens dona un guany. Aquest concepte que dèiem de solidaritat interterritoris, quan es va crear aquest estat de les autonomies l'any 76 o 77, hi havia 4 comunitats que pagaven, no?, i la resta cobraven. Però això han passat més de 30 anys i sembla ser que la situació continua exactament igual. Jo suposo que no sé si en altres països també hi ha una mena de solidaritat entre regions, però que no va per aquest costat, no? Sí. De fet, hi ha molts estudis científics d'economistes rellevants del Fons Monetari Internacional que han estudiat, és a dir, que no són catalans i han estudiat el cas català, i analitzant la viabilitat econòmica de la independència a Catalunya, doncs ens sortiria que seríem un dels països més rics de la Unió Europea. Inclús ens podríem equiparar amb països que tots tenim a la ment, com Suïssa. I a més, amb l'afegitó que a Catalunya tenim mar, cosa que a Suïssa no. És a dir, avui en dia en un mercat global, les potencialitats que tindria una Catalunya logística, una Catalunya que podria repartir tot el que es produeix al mercat asiàtic, que es passa pel canal de Suez, es porta al port de Barcelona, i si tinguéssim aquest corredor que ara aquests dies s'està debatent, però si ja el tinguéssim ja implementat, doncs ara mateix estaria generant llocs de feina. Clar, llavors què passa? Que quan es van implementar les autonomies, doncs bàsicament la gent no pagava impostos en aquest país. És a dir, la gent comença a pagar impostos amb l'arribada dels socialistes, amb Felipe González, i clar, llavors això vol dir que portem més de 25 anys que estem en una espècie de gimnàs. Ara, aquests dies, molta gent que està en crisi, doncs el primer que fa és despeses supèrflues, les evita i es dona de baixa al gimnàs. Ara nosaltres tenim un gimnàs, estem donats d'alta en un gimnàs que està a Madrid, és a dir, que no hi podem anar, no podem fruir de despeses que s'estan fent fora del nostre territori, però en canvi nosaltres ho paguem. I clar, per família, jo que soc una família de 4 més o menys, clar, això ens representa pagar cada mes 1.000 euros per un gimnàs que no en podem fruir. A banda de pagar els nostres serveis, paguem serveis o despeses d'altres territoris que
des del punt de vista de la solidaritat, si tinguessin una finalitat productiva, és a dir, que si s'haguessin vist, després de l'experiència d'aquests 25 anys, que haguessin servit per quelcom, per alguna cosa, doncs ho podríem arribar a discutir, però és que la prova és que és una solidaritat a fons perdut. És a dir, s'acaba malbaratant en forma de trens d'alta velocitat que porten 3 passatgers de promig o de 7 passatgers entre Albacete, Cuenca, Toledo, o s'acaba malbaratant en milers de despeses supèrflues que no tenen res a veure amb la rendibilitat i amb l'economia productiva. I clar, això fa mal, és a dir, tenir que pagar aquests ignats de manera forçada, que a més representa taxes d'atur molt més elevades que altres territoris, quan podríem aquí tindre una taxa d'atur semblant a la que té Àustria, Suïssa o el País Basc, doncs això és una cosa que la societat catalana ens ho hauríem de fer mirar. De fet, hi ha uns exemples a nivell internacional que per mi són referents, ja que estem en aquesta mena d'economia global de mercat, que són, per exemple, els Estats Units, Alemanya, Canadà, Austràlia, i que el PIB interregional que es permet per pacte traspassat d'una regió a l'Estat i que l'Estat el redistribueixi a altres regions d'aquell Estat està en un màxim del 4%. Vull dir que quan Catalunya diem, amb els estudis que tenim, que parlem un PIB del 10% a l'any 2006 i agafem referents del món, referents que funcionen i que estan escrits per pacte, fins i tot el dels Estats Units a la Constitució, que donen un 2,5, un 3, un 4% màxim de pèrdua de PIB en aquella població. Penseu que hi ha un land a Alemanya que dona, no recordo el nom, no recordo si va Baviera un altre, que l'any passat es va queixar que pagava més de 1.300 milions per pacte del seu PIB a l'Estat per redistribuir, però era el que li tocava. Catalunya paga, el 2006, uns 20.000 o 21.000 milions d'euros. Vull dir que la diferència és trencadora i en canvi aquí jo crec que, segurament pel que s'ha comentat, encara estem despertant-nos de la dictadura i d'aquesta mena de pseudofalangisme que portem a sobre de l'exèrcit i de la Constitució espanyola, però mica en mica hem d'anar veient clar que ens hi va el benestar, ens hi va el futur del país, ens hi va l'economia, hem d'arreglar el tema de l'atur i això només es fa o bé pactant a nivell autonòmic i regional, que és el que som, encara un percentatge, o anem a buscar l'Estat que permeti tot el que hem dit fins ara, polítiques fiscals, polítiques socials, polítiques culturals, polítiques que ens permetin ser, perquè fins ara no som res, som una regió que a més no sabem ni pactar el percentatge que podem deixar a l'Estat perquè ells facin el que vulguin sense que, curiosament, ens afavoreixi amb res. Al contrari, tenim un Estat que va en contra de nosaltres i això és perjudicial per la salut, però també pel país i pel futur. Perquè aquest percentatge que Catalunya dona, dèiem que era del 10%? Sí, el PIB del 2006 estava xifrat sobre el 10%, això balla, Sí. Ara diuen que poden rebre un resultat diferent perquè amb l'increment de l'atur l'Estat està aportant molta més tresoreria i això diuen que variarà, però això és el conte del llom, no? En canvi hi ha països, si no vaig equivocat, com Canadà, per exemple, que estan sobre el 2%. 2,5%. Sí, de fet, a la Constitució alemana està limitat. És a dir, el que pot fer més enllà del 4 que dèieu, no? Exacte, un 3%. El que pot aportar de solidaritat un lander amb un altre lander és un 3% precisament d'un punt de vista d'economia productiva. És a dir, no és que sigui de manera gratuïta, sinó que si tu fas una solidaritat, el que provoques és que determinats territoris acaben plantejant-se la idea de subdesenvolupament racional, és a dir, mantenir-se subdesenvolupats perquè així vas cobrant sempre. Que és, per exemple, aquesta setmana el debat també lligat amb el PER o el lligat... És a dir, una economia subsidiada acaba anant en contra de si mateixa. Tirar-se pedres i perjudica el motor. Exacte, perjudica el motor i es perjudica ella mateixa. Vull dir, no és un tema que és un tema gratuït. A més, si es planteja des del punt de vista de pobresa o riquesa, doncs tampoc no té sentit, perquè de fet sortien dades l'altre dia que deien que a Catalunya hi ha més pobres que, per exemple, població d'Extremadura.
De solidaritat es poden fer de molts tipus. El que s'acaba demostrant aquests últims anys és que 25 anys de solidaritat han tingut un balanç d'un pou sense fons, que és abocat als diners que no han servit ben bé per res. Això ens porta al conegut dèficit fiscal i espoli fiscal, no? Quina és la situació? Perquè sempre es parla molt d'això de que si els 22.000 milions, que si... Sí, són xifres que sonen a partir de la part tributària o l'impost que l'Estat agafa i que no retorna. I aquí entren una sèrie de diferents impostos que estan tributats i marcats per l'Estat. D'altres hi ha una gestió autonòmica que ja té la recaptació directa, però que d'alguna manera acaba dient l'Estat espanyol o Madrid ens agafa 22.000 milions d'euros a l'any que no retorna a Catalunya. I per tant vol dir que està invertint a d'altres llocs o està utilitzant aquesta tresoreria amb despesa superflua, improductiva pel que s'ha demostrat fins ara, i està malmetent l'economia dinàmica del que seria Catalunya en aquest cas. Per tant, tal com heu dit abans, també País Valencià i les Illes Balears, que també són les grans deficitàries de PIB en aquest estat espanyol. I per tant, la xifra és escandalosa, és alta, tal com ha comentat abans l'Òscar, són 1.000 euros per persona i més que impedeixen anar enlloc. I llavors dius, arribarem al col·lapse, se'ns treu tresoreria, que és producte del nostre treball, i a la vegada s'afavoreix altres zones de l'Estat amb improducció, amb funcionariat que no treballa, o bé amb infraestructures que són totalment gratuïtes i superflues. Ens trobem amb trams d'AVE que estan al costat de vies d'autovies de 2 carrils i al costat una autopista de peatge, de sense peatge. Per tant, vol dir que l'Estat ha intentat fer alguna cosa més enllà del que era la inversió racional, que és segurament treure d'una sèrie de territoris i aplicar-ho a altres territoris. Per tant, està fotent tranquil·lament la ciutadania, les persones que vivim en aquests territoris. Sí, amb independència de si és el debat del català o llengua o no llengua, és un tema de benestar, i això ho ha d'entendre la població de Catalunya. Jo tinc els alumnes que ara acabaran la carrera, els llicenciats a MADE o en Economia, i el 40% estan a l'atur. Quan perfectament aquí es podrien dedicar a temes de logística, de comerç exterior, treballant al Port de Barcelona. Hi ha empreses alemanes que han evitat i han dit que renuncien al Port de Barcelona com a plataforma d'entrada al mercat europeu. El mercat europeu penseu que som 500 milions de consumidors, que Barcelona és una gran porta d'entrada, però és que encara no tenim implementat aquest tren que ara estem parlant, tren de mercaderies d'alta velocitat. Hi ha aquest gran problema segurament de les infraestructures. Això ens porta, diguem-ne, aquest dèficit ens porta a no poder fer segons quines infraestructures que són vitals. Vitals, que ara s'estarien creant llocs de feina. Volkswagen ara crearia llocs de feina logístics a Barcelona. Però què fa ara el vaixell? Hi ha aquests containers, passen pel canal de Suez i el que fan és la volta per l'estat espanyol i entren per Anvers o per Rotterdam o per dalt al nord d'Alemanya. És a dir, 4 o 5 dies més de volta, simplement perquè aquí no tenim aquest tren de mercaderies. I això és una decisió política. És a dir, per què no hi ha aquest tren de mercaderies i en canvi s'ha fet l'AVE, Cuenca, Albacete, Toledo? Aviam que m'ho expliquin. Des del punt de vista productiu, i que els expliquin sobretot a aquesta gent que ara no té feina, o que els expliquin als pensionistes de Catalunya que podrien estar cobrant 200 o 300 euros més de pensió pel fet de si anessin per lliure, com passa a altres territoris de l'estat espanyol. O que els expliquin a aquests estudiants que a més estaran a l'atur però és que s'han tingut que pagar la carrera sense beques. Com pot ser que els nostres estudiants... Hi ha una diferència important entre la concessió de beques. Els estudiants de Madrid, el 30 i escaig% estan becats, és a dir, que tenen els estudis universitaris de manera gratuïta, i en canvi nosaltres no arribem al 4%, i això ningú diu res. Inclús els nostres polítics, vaja, jo el que faria és una campanya de precisar als jubilats, als estudiants, a la gent que està a l'atur, tots els greuges, llavors la gent ho entendria i es rebel·laria contra aquesta situació. Això de les infraestructures ens porta una mica a l'actualitat del corredor mediterrani, que és un corredor també, pel que sembla, indispensable,
i té algun motiu el fet de que es posi el corredor per l'interior i passi per Madrid, etc. Bé, de fet, això ja ve de temps del Franco, quan se li exigeix que faci l'autopista, que és la AP7, que és la que ha donat tanta vida econòmica i turística al País Valencià i a Catalunya, i que dona un revulsiu increïble, perquè justament és un tram de comunicació que té Àfrica com a final, però que per aquí passen mercaderies i persones. També se li exigeix el tren, però Franco no ho fa, no té calés, i a més se n'adona que hi ha alguna cosa que trontollaria si donés aquesta logística a aquest territori. Evidentment, nosaltres fa anys que ho estem reivindicant, de fet hi ha Fermet, que és una entitat que uneix empresaris d'Europa i de Catalunya i del País Valencià, que estan exigint a Europa, allà on es decideixen les coses, que és Brussel·les, que faci el favor de fer aquest corredor mediterrani amb el sentit de logística, mercaderia, i tal com comentava l'Òscar, és Barcelona, Tarragona i València, que són recaptadores o que se'ls hi aporta mercaderia perquè puguin ser complementades, manufacturades i ensamblades per enviar cap a Europa, cap al mercat de 500 milions. I és bàsic i imprescindible. Ara bé, si com a país nosaltres optéssim per un altre tipus d'economia, que pugui ser més ramadera i més agrícola i més turística, potser no faria falta. Però justament Catalunya porta 200 anys intentant industrialitzar-se i ser capdavantera en aquest sentit, i per tant ara no anirem a frenar el tema. Necessitem això per sobreviure, bàsicament per sobreviure ja, perquè anem endarrerits respecte als ports del nord d'Europa, que tenen una capacitat logística que se li planta una mercaderia a una hora i al cap de 3 o 4 hores ja té tot el paper fet i ja pot estar carregat en un tren. Perquè el sentit que el corredor passi per Madrid, quin sentit té? El sentit econòmic, vull dir. Per ells és un. Estan fent la Gran Madrid, necessiten desenvolupar aquella urb, la nostra capital, amb molta població, per tant han de traure molta economia i per tant el corredor els hi permetria justament fer això que comentava abans, a generar unes indústries complementàries ensamblatge per poder arribar a aquesta gran metròpolis que els hi sortís a compte quedar aïllada del món. Al no tenir mar estan mig aïllats. I ja és molt que hagin dit que el tren passa per Barcelona i València, o tal com crec que acabaran dient, i se'n va cap a Madrid, perquè podien haver fet una altra cosa. El que estava previst. Sí, està previst que passi per Canfranc, però tampoc ningú diu que no ho facin. També falta veure els francesos què diran. Madrid és l'absorció de tot justament en detriment de l'altre. Sí, home, està clar que aquí hi ha un interès polític de centralisme i Catalunya, quan més feble, doncs és evitar el problema, jo crec que és evitar en part del problema català. Però és que el que és imperdonable, i encara que es faci ara el corredor, jo crec que és que ja arribem tard. Ja arribem tard, perquè l'any 92 ja haguéssim pogut tenir aquest tren. Imagineu-vos des de l'any 92, que ja portem més de 20 anys, la de llocs de treball que s'haguessin creat amb aquesta part que lliga València amb Catalunya o Múrcia o Algesires. És a dir, el que no pot ser és que costi més portar, per exemple, una camisa des de Girona fins a Barcelona que des de Xangai a Barcelona. I això és imperdonable. I clar, el tema logístic és a gran part, el 10% per exemple d'un cotxe, del cost d'un cotxe, del preu de venda d'un cotxe, és el cost de transportar-lo fins al concessionari. És a dir, si tinguéssim aquesta infraestructura logística i l'haguéssim tingut ja des de l'any 92, doncs la d'empreses que s'haguessin pogut crear al voltant de tot plegat. Si anéssim una mica cap a un futur, fem una mica de política ficció o economia ficció, si anéssim cap a un futur, en una hipotètica Catalunya independent o uns països catalans independents, quines millores creieu que es podrien tenir? Encara que ja sé que estem teoritzant, sé que estem teoritzant una miqueta. Bàsicament les infraestructurals, les de comunicació, això d'entrada. Després tot el tema d'aplicacions de plans d'urbanisme. Imagino també que redistribuir la riquesa per afavorir tots els més febles en polítiques socials i sanitàries i d'assistència, però nosaltres com a Fundació Catalunya Estat ja tenim alguna mena d'estudi, de proposta, de percentatges de redistribució de la tributació de l'impost a Catalunya. Però, clar, això sempre depèn dels països, dels polítics a l'hora de determinar els seus plans d'acció. Jo continuo pensant que primer hem de conscienciar
i tothom ha d'estar molt obert a exigir el que és nostre, no? I això només es fa en un estat. Si no tens estat és inviable. Les polítiques que puguin aplicar-se a partir d'un estat anirien en funció d'això, de 4 paràmetres, tot això que infraestructures, de vegades es comunicacions... comenta, que els pensionistes sortirien guanyant, tot això té una base, té una base teòrica, científica i que ha estat estudiat. El Kenneth Rogo fa uns mesos ho va publicar. El Consell d'Economia, el Consell Mas-Colell, és una cosa bastant unànim dins la comunitat científica que milloraria molt des del punt de vista de benestar, que al final crear PIB vol dir benestar per la població que viu en aquell territori. Des del punt de vista de pensionista voldria dir això, cobrar 300 euros més de pensió al mes. Des del punt de vista dels joves que acaben a la universitat voldria dir trobar feina i feina ben pagada. Un país petit com podem ser Catalunya tenim un marge de flexibilitat molt més gran que està dins un estat espanyol que l'únic que fa és ens provoca rigideses, no fa la política industrial que ens pertoca, perquè és molt diferent a Espanya que a Catalunya. Espanya és una economia de serveis, aquí nosaltres som una economia industrial i per tant tenim unes necessitats particulars. Gestionar els nostres aeroports, és a dir, que no estiguin vetats des de Madrid. Nosaltres, a Catalunya, l'aeroport del Prat té determinats vols que estan vetats, hi ha ciutats que no hi pots volar. I a més està vetat per AENA. Clar, llavors això què vol dir? Doncs que un empresari que potser li interessaria vindre a Catalunya i crear llocs de feina a Catalunya perquè es viu molt bé, perquè hi ha mar, perquè Barcelona està dins els rànquings a nivell mundial com les ciutats més valorades per fer negocis, però quin problema hi ha? Doncs que aquest directiu no té una comunicació fàcil amb el mercat mundial. S'ha d'aixecar a les 5 del matí per agafar un vol que l'ha de portar a Madrid i de Madrid sí que pot fer el salt. Clar, llavors, si ella té aquest problema, aquest empresari, inclús la seva dona, diu, ostres, per què hem d'anar a Barcelona si no hi ha aquests vols? Doncs entre Barcelona i Madrid, qui s'ho acabarà enduent que acabarà guanyant la batalla és Madrid. A més, si nosaltres gestionéssim el nostre aeroport, podríem fer els nostres vols, podríem fer la nostra política educativa, per exemple. Podríem implementar el que es demana ara, polítiques d'oferta, polítiques de creació de riquesa, polítiques de creació de llocs de treball, perquè hi hauria diners al darrere per implementar aquestes polítiques. A més, des del punt de vista de sentiment, és a dir, aquí els empresaris aquests últims anys s'han espanyolitzat, els catalans ens hem espanyolitzat. Ara la gent ja vol ser funcionària, ja no té aquesta idea d'emprenedoria que teníem històricament els catalans, i això en part és per la situació dels últims 25 anys d'asfíxia. Al final t'encanses. En canvi, si aquí veguéssim que el nostre esforç va a favor del país, doncs això motivaria molt l'empresariat, els alumnes que acaben la carrera per fer empresa, perquè sap que això va en benefici de la pròpia col·lectivitat catalana. És a dir, anar per lliures, sense cap dubte, ens aportaria molt benestar a tota la població per totes les capes. Si no es produeix això, si la situació continua més o menys com fins ara, anirem perdent llocs en el... Sí, si a la primera crisi grandiosa que patim, com és aquesta, hem arribat al 20% d'atur, van plegant empreses dia a dia i no hi ha opció més que endeutar-se per cobrir les necessitats dels més mancats o més desfavorits, vol dir que no ens en sortirem, que ara estem en una caiguda lliure i que s'ha d'aturar. I només es pot aturar amb un estat que reguli l'impost, el treball i les polítiques que calen per refer tot això. És més, ningú em pot assegurar que Madrid, el govern actual, pretengui anar més enllà del que ha fet per nosaltres en positiu. Seria impensable, o sigui, si porta més de 500 anys en contra de Catalunya i la seva gent, ara, amb la crisi que ja ens té quasi bé collats, no dirà que ens salvarà, al contrari, ara acabarà d'intentar ensorrar el que pugui. Per què? Perquè és una lògica que ells sempre han aplicat. Desfés o en contra dels altres per ells ser alguna cosa, però ells de generar i de crear en positiu algú m'hauria de dir que hem fet.
Nosaltres, com a mínim, som víctimes d'aquesta mena d'espoli, de pressió i d'irrellevància que tenen ells contra nosaltres sempre. O sigui, és bàsic sortir d'aquí. Creieu que, ja com per anar acabant, ja posant una mica a punt final, que l'estat propi és imprescindible? És imprescindible, sí. Sí, parlant econòmicament, vull dir, no en parlem ja de cap altra qüestió nacional, llengua, cultura, 50.000 coses que hi ha, sinó des del punt de vista econòmic. Des del punt de vista, si volem mantenir l'estat del benestar, la qualitat de vida en aquest món global, és inevitable, i la prova la tenim tots aquests països petits que han aparegut aquests últims anys, doncs com han millorat. Pensem que fa 60-70 anys al món hi havia 50-60 països. Ara al món ja anem a 196 estats. Han aparegut estats molt més petits que Catalunya, que s'han espavilat perquè han tingut aquesta flexibilitat de jugar amb aquest mercat mundial, de saber trobar el seu paper, què produïm per a aquest mercat mundial. Nosaltres aquest paper ja el tenim, perquè aquí som la 8a potència turística mundial, tenim una riquesa industrial, ho tenim tot, però tenim aquesta asfíxia que no ens deixa anar més enllà. Per tant, està clar, claríssim. Hi ha la fal·làcia que diria, ostres, que llavors els espanyols no comprarien productes catalans. Això també no és cert avui en dia, perquè en un mercat mundial ja no tenim aquesta dependència que teníem històricament de que havíem de vendre productes al mercat espanyol. Ara gran part de les exportacions les fem a nivell mundial, inclús l'any quan va haver-hi tot el boicot arran del tema de les Olimpiades, del Carod Rovira, etc., doncs això inclús ens va anar bé, perquè les empreses d'aquí, com que no venien productes a Espanya, van buscar productes arreu del planeta. I ara mateix, ara s'han recuperat les vendes al mercat espanyol i tenim, a més les vendes a nivell mundial. I el mercat espanyol ja no ens representa com ens representava al segle XIX o al segle XX, un tema de vida. Ara, més que mai, ser independents vol dir millora de benestar per tota la població. És així? Sí, hi ha una dada, que és que quan Francesc Macià va a Madrid a negociar aquesta mena d'estat propi que està intentant impulsar, a Madrid li diuen, val, molt bé, vols estat, però com t'ho faràs per vendre'ns el que produeix el teu estat? Perquè el teu mercat és espanyol. Era més del 80% del que es produïa a Catalunya que es venia a Espanya. Per tant, el canvi és trencador. Macià es fa enrere i ho fa per aquest punt d'economia que en aquests moments no tenim. Tal com es comenta, si en aquests moments s'ha repartit el percentatge de consum propi, de consum a Espanya i de consum al món sobre el 30-35%, vol dir que estem a un nivell òptim per dir fins aquí hem arribat, passi-ho bé. I a partir d'aquí ens entendrem a un altre nivell, perquè ens hi entendrem, perquè qui més que menys té família fora de les fronteres, i per tant en un món global tampoc dius que ens gires l'esquena. L'únic que fem és recuperar la capacitat de poder exercir drets i marcar polítiques, i marcar tributació, i marcar relacions internacionals. I això, si no ho pot fer una persona a les bones, no ho podem fer a les males, però ho hem de fer. Ho hem de fer perquè és que el col·lapse és imminent. Ha quedat força clar. Hem de, lamentablement, perquè el tema dona per molt, hem de posar el punt i final a aquesta interessant conversa que una vegada més ens ha permès endinsar-nos en unes noves raons de pes. Agraïm als nostres convidats, a l'Albert i a l'Òscar, que hagin volgut compartir amb nosaltres i amb tots vosaltres aquest espai. En el programa d'avui hem pogut conversar a l'entorn d'aquest tema econòmic i de l'estat del benestar, sobre les raons econòmiques que ens impulsen a reivindicar un estat propi per al nostre país. La setmana que ve abordarem amb nous convidats noves raons de pes per a un país. Us hi esperem. Fins aviat.